Just en aquests instants s'està celebrant a la Garriga l'inici de les festes de Corpus, que s'allargaran durant tot el cap de setmana. Per aquest motiu hem enviat una càmera a la plaça de l'Església per viure en directe alguns dels moments d'aquest inici de la festa. En aquests instants, a la plaça de l'Església, el front diabòlic està duent a terme una part del lluïment del seguici de la festa garriguenc. Una festa que ha començat a 8:15 del vespre, tot i que abans s'ha fet el repic general de campanes, quan faltava un quart d'hora per les 7. I a les 7 ha començat l'ofici solemne de Corpus a l'església de Sant Esteve. Ara, com veuen a les imatges, el centre d'atenció està fora del temple, a la plaça de l'església. Hi ha hagut els sons de Corpus, una acció musical i performativa dels elements sonors que conformen la festa del Corpus de la Garriga. Una peça sonora, com dèiem, ja s'ha fet, on se sumen tots els sons que de ben segur ens aboquen imatges i records d'aquesta festa. Un espectacle que ha anat a càrrec de l'artista interdisciplinari Pol Aumedes. Després s'han fet els parlaments de les autoritats, seguit del ball d'homenatge a càrrec de l'entitat La Garriga Balla, i ara s'està fent aquest lluïment de seguici festiu garriguenc. S'ha fet una primera sortida del seguici festiu al complet, que dona el tret de sortida a les festes de Corpus, amb l'exhibició de lluïment dels diversos balls i entremesos. Hi ha participat, com veuen, el front diabòlic, que són ara a plaça. També hi participaran els capgrossos Ginesta i Clavellot, el ball de nans, el ball de gegants i el ball de cintes. La música va a càrrec de Grellarriga, els grellers de la Garriga. Tot plegat acabarà amb la tronada d'inici de festes i el lluïment conjunt. La festa no acabarà aquí. Demà, divendres, a partir de les 8 del vespre, hi haurà sardanes, ballada de sardanes i danses tradicionals amb la Cobla Mediterrània a la plaça de l'Església. I a 11:15 de la nit, també demà, concert de Corpus amb Guillem Roma a Can Luna. Dissabte, la vigília de Corpus començarà a les 11 del matí amb la recollida de clavells. A les 4 de la tarda hi haurà l'enramada a la plaça de l'Església. A 6:15 de la tarda es començaran a preparar els clavells i a les 6 hi haurà diada castellera de Corpus a la plaça del Silenci. Les activitats no s'aturaran durant tota la vigília de Corpus, durant el dissabte. També hi haurà sopar popular a 10:15 de la nit a la pista número 1 i concert a les 11 de la nit amb en Joan Garriga i el mariachi Galàctic, també a la pista número 1 després d'aquest sopar popular de Corpus. I ja diumenge, la diada de Corpus amb totes les activitats. Ja bon matí amb la confecció de les catifes i durant tot el dia amb el bullici que de ben segur acompanyarà el centre del poble, tots els carrers de la Garriga.